glopet d'aigua de mar. Quina escola sou? I què tal? Primer any que participeu? Nervis? Sí? Serà molt divertit, ja ho veureu, Vaig provar medusa en un restaurant xinès. Era punt de goma, no tenia gust de res. Cuixes de granota i cocodril ben fregidet. Recorden el pollastre, potser repetiré. Soc l'explorador, vull provar-ho tot. Això és un Scrabble? Molt bé, molt bé. Tercera ronda. Que fa molta pudor, amb torrades està d'allò més bo. Peix, espasa i aleta de tauró. Quan els tinc al plat no em fan Ara sí, vinga, molt bé, felicitats perquè ha sigut la primera taula, heu jugat molt bé. Molt bé. a casa faig combinacions, barrejo quicos amb la coliflor. Soc l'explorador, vull provar-ho tot. La sorpresa que m'espera en el que encara no he tastat. Demanaré uns aplaudiments per dues coses. Primer, la lampa del nostre llar, gràcies a la qual ha sigut possible tenir aquest espai, tenir les taules, tenir les pedres, la beguda, el pati, i a la Federació Internacional d'Escrabble en català, que ens ha posat el joc, ens ha posat el rellotge i ens ha posat una mica de menjar. Que m'esperen el que encara no he tastat. Menjar-me una formiga un cop per accident, picava una miqueta però no estava. En un restaurant xinès, era com de goma, no tenia gust de res. Recorden el pollastre, potser repetiré, soc l'explorador, vull provar-ho tot, descobrir. Per tots els pares que us agradin les cares. Formatge que fa molta pudor, amb torrades està d'allò més bo. Peix, espasa i aleta de tauró, quan els tinc al plat no em fan cap por.